perquè tots els xiquets i xiquetes tinguen garantida una plaça escolar pública i gratuïta des del 0 als 3 anys. Soc Mònica Oltra i este és el meu compromís. Per una escola pública i gratuïta del 0 als 3 anys. Per al Bloc Compromís, l'educació és un dels pilars fonamentals de la nostra societat. Per això, hem treballat per millorar la situació educativa del nostre poble.